Aquest any es celebra la segona edició del Welcome Winter Snow Show de Llívia. Des de l'organització s'han fet molts esforços per tal de repetir aquest esdeveniment, que va tenir tant d'èxit l'any passat i que per això ha estat tan recolzat. L'objectiu d'aquest esdeveniment és donar el tret de sortida a la temporada d'esquí. De la temporada 2012-2013, aquí al Welcome Winter de Llívia. L'any passat la gent es va quedar amb les ganes d'esquiar i, com no, a Llívia som els primers i venen a esquiar a la pista de Llívia, sobretot a passar-s'ho bé. Entenem que no és una estació, és una pista petita feta amb molt de carinyo i per un equip de gent voluntària. Aquest esdeveniment compta amb totes les estacions d'esquí, tant catalanes com franceses, que es promocionen començant a vendre els forfets de temporada a un preu reduït i explicant quines són les novetats. On est ensemble avec le Camp Bordaz, Porte-Pimorens et donc le Puigmal. Et il y a un forfait pour les 3 stations. Donc avec ce forfait, on peut skier toute la saison sur les 3 stations. Les nouveautés par rapport aux pistes et tout ça, il n'y en a pas eu beaucoup. Ça a été beaucoup des travaux, les postes de secours, les pare-neiges, c'est amélioration des pistes. Mais des nouvelles pistes, des nouvelles remontées, il n'y en a pas cette année. Hem substituït molts canons antics per moderns, que en menys hores de fred podem produir molta més neu. I una novetat molt important és que l'esquiador que es tregui l'abonament de temporada de Masella podrà gaudir de 49 dies d'esquí en estacions d'arreu del món. Les nouveautés pour cette saison, c'est la création d'un espace compétition, donc avec une piste qui a une pente moyenne de plus de 29% et qui est homologuée par la Fédération française de ski. Et toujours sur le snowpark, nous avons le DC Life Park qui vous permet donc de surfer, d'être filmé en même temps. La principal novetat que tenim és el forfait de tota neu 6.0 i el forfait de tota neu 5.0, amb el qual pots esquiar amb totes les estacions del grup Ferrocarrils de la Generalitat. També com a novetat hi ha les excursions de màquines trepitjaneu. La primera és que venim de fer un parc animalier virtual. És una cosa una mica nova per als joves, per descobrir els animals del Pirineu amb esquí, i és una passejada en esquí i pots descobrir la natura pirinena. I l'altra novetat és d'obrir un antic camí que es diu el Chemin des Bonshommes i pots fer una passejada amb esquí dins el bosc. Els més impacients no han pogut esperar-se i s'han posat ja els esquís i les taules i han començat a fer els primers trucs. Baixaré esquiant i intentaré no caure. Encara no tirem tot, no fos cas que ens trenquem. Amb tot això. Sí, ja teniu ganes, no? Sí, moltes. Molt bé. Per començar la temporada està perfecte. Me gusta que estoy todo engoriada, que no he rodado desde 3 meses, pero no, bien. Qué pena que soy la única chica. Normalmente hay 2 o 3. Truco. 2 in, switch up a reverse 2. Farem el que podrem, bàsicament. No, estem aquí a Llívia i intentarem fer un bon resultat. A la Cerdanya, les ganes de neu comencen a ser incontrolables, però com que totes les estacions ofereixen unes condicions immillorables, estem indecisos i els hi hem demanat 2 raons de pes per decidir-nos. Si tu viens, tu vas te régaler, c'est magnifique. C'est du beau ski et puis quand tu seras fatigué, tu pourras aller au bar mobile qui est sur une dameuse et qui peut être à 2007, il faut le chercher, c'est un jeu. On fait un jeu de piste et il faut trouver le bar. Veniu a fer una cervesa al bar Ratrac Mobile. Parce qu'on a plus de neige. Les angles, l'avantage qu'on a, c'est qu'on a le village juste au pied des pistes. Ça fait qu'on est dans le village, on mange au restaurant, on va directement après, on prend les pistes directement. Som una de les primeres estacions en obrir i una raó important també és que som quasi bé sempre la darrera en tancar. Quasi bé sempre tanquem a primers de maig, vol dir que teniu una temporada de les més llargues del Pirineu. La neige et le soleil. Ja està. El principal motiu, la qualitat de la neu, amb totes les activitats que tenim. Naturalment és el lloc de Cerdanya on se troba el mes de neu, i l'altre és que tenim una pista per nens i tota la família que fa més de 8 quilòmetres. La gent està contenta i impulsa la temporada de neu. Les marques ens van demanar això, sobretot fer-ho al territori, doncs ho hem fet al territori de la Cerdanya. Fantàstic!